L'última jornada de l'any a la tercera divisió ha vingut marcada indiscutiblement per la situació que es viu a la Bòbila, a Gavà. En el partit d'aquest diumenge, les mirades estaven centrades d'entrada a la Llotja, amb la presència de Manuel Maniega, el seu president. La junta directiva va destituir hores abans el tècnic Albert Poch i el secretari tècnic Ramon López Adán. I mirades també a la gespa. Els jugadors havien amenaçat de no presentar-se al partit si el president no dimitia, però les possibles sancions federatives van fer que finalment es jugués el partit, després d'evidenciar, això sí, el malestar públicament. S'havia avançat el conjunt blaugrana, havia empatat David Jiménez per al Sabadell B. Al descans, els jugadors no van parlar amb l'actual tècnic, amb Juanma Pons, sinó amb el tècnic destituït, amb Albert Poch, però la victòria se la va acabar enduent al filial del Sabadell per 1-2 amb un gol de Sergi Estrada. Al final, els jugadors van mirar de donar explicacions al públic de la Bòbila en aquesta situació tan esperpèntica. Podien patir sancions esportives individuals als jugadors, llavors la plantilla el que vol és el bé del club de futbol Gavà, el que vol és el bé de l'entitat, i pel bé de l'entitat la plantilla s'ha presentat a jugar. El único que tenía licencia para sentarse hoy en el banquillo era yo, correcto. Por tanto, lo he hecho la alineación, he hecho los cambios, pero en ningún momento he podido dirigir a los chavales porque han estado totalmente condicionados. Lo que lamento es que por parte de unas personas, léase el señor López Adán y léase los miembros de MSA, estén usando como punta de lanza a los jugadores del club de fútbol Gavà. Després d'aquesta derrota, el Gavà entra en zona de descens en una classificació que per dalt acaba l'any amb l'encapçalament de la Pobla de Mafumet. Aquí ho veiem, amb 36 punts l'acompanyen en zona de play-off el Rubí, l'Escó i el Masnou. I per baix, com diem, el Gavà entra en descens. El Martinenc és el penúltim i el Vilassar queda despenjat ja a 7 punts de la zona de salvació. La Pobla de Mafumet acaba el 2014 com a líder i amb el premi d'haver jugat i guanyat al camp del seu primer equip, el Nàstic de Tarragona. El Terrassa va fer bo un d'aquells tòpics del periodisme esportiu. Qui perdona acaba perdent. Just després d'una gran oportunitat de Vilajosana, la pilota va caure a peus de Manà i en carrera el davanter camaronès és imparable. Amb la seva diana, els de Martín Posse en van tenir prou. Això sí, encara hi va haver temps per una jugada còmica. Segarra va estar a punt de fer-se un gol en pròpia porteria. El pal el va acabar salvant. A Rubí, la parella Boris Garros-Carlos Esteban va trencar la ratxa d'empats dels vallesans. Garros assisteix i Esteban marca contra el Vilassar la primera meitat. A la segona, papers canviats. Esteban força el penal i Boris, amb la sang freda habitual, el transforma. El tercer dels de Julià García va ser obra de nou de Carlos Esteban, això sí, amb la col·laboració involuntària del porter Oriol. En el tram final, el bon gol de Jan Lladó només va servir per maquillar un pèl el resultat. Ja fa 12 jornades que el Cué no guanya. A Escó estrenaven gespa i volien cuidar-la fins a l'últim moment. El municipal tenia una autèntica catifa, però el primer gol del tercer classificat, ironies del futbol, va arribar amb joc directe. Aquest servei llarguíssim de Sergi Fuentes va sorprendre la defensa del Cerdanyola. Genís Soldevila, el segon intent, va obrir el camí del triomf per als de Miguel Rubio. Més elaborada, en canvi, va ser la jugada del segon, Del Moralbes, per a l'arribada d'Edu Vives, per assistir-lo en el moment precís. Només començar la segona part, Genís va trobar espai a l'esquena de la defensa i va repetir amb una vaselina inapel·lable. L'únic equip en play-off que no va guanyar va ser el Masnou, que per primer cop aquesta temporada perd dos partits consecutius. El gol de Bernat amb l'exterior del peu va ser maco, però no es pot comparar amb l'enèsima perla de Santi Triguero. Té 38 anys, però encara és capaç de fer coses com aquesta vaselina. En la segona part, l'estratègia i la qualitat d'Oriba van acabar certificant el triomf del Vilafranca, que se situa al vell mig de la taula. Eric Blasco, en el 69, va fer el gol de l'honor dels maresmencs, que, malgrat l'ensopegada, conserva en plaça de privilegi. ...21 anys després es tornaven a enfrontar l'Europa i el Martinenc a tercera divisió, un derbi històric que va reunir 1.600 persones al Nou Cerdanya, però que va acabar sense gols. Els escapulats van enviar dues pilotes a la fusta i els del Guinardó, en llocs de descens, van sumar un punt valuós, com el que va esgarrapar el Manlleu al camp del Peralada, d'entrada perquè van ser els empordanesos els que es van avançar en el marcador amb un gol de Joan Coromines, i perquè Barragán va evitar que Jaume Duran fes el segon des del punt de penal, però sobretot perquè el gol que va fer Oroz en temps afegit fa que els usonencs estiguin fora del descens. Un altre penal errat és el que Dani Sánchez, del Sant Feliuenc, va desaprofitar davant del seu exequip. La muntanyesa va veure com el gol d'Uri Escabrós no pujava al marcador per una falta prèvia,
El Sant Feliuenc, amb un triomf de la temporada passada, ha estat l'únic equip que ha marxat de Nou Barris amb 3 punts en tot el 2014. Lluitant per fugir de la cua, el Figueres va guanyar el Senyer en el que va suposar la primera derrota del Prat amb Manolo Márquez a la banqueta. Mamadou va fer el 0-1 i ja a la segona part, Oriol Molins amb un gran xut va igualar pels Pota Blava. Els empordanesos jugaven amb 10 homes per l'expulsió de Masó, però en el temps afegit van aconseguir el gol de la victòria amb una rematada de Toni Conill. La ratxa del Castelldefels, que havia guanyat els últims 5 partits, es va tallar a Palamós. Amb Joan Mármol a la banqueta, els del Baix Empordà han sumat 12 punts de 15, tot i que Cervantes va igualar el gol que s'havia fet a Aitor en pròpia porta. El màxim golejador dels locals, Sergi Arimany, va certificar la victòria amb una bona rematada de cap al minut 54.